Bon dia, anem a instal·lar el programa RDesk a través de la seva web oficial. Així la tenim. Així tenim publicades les últimes notícies del programa, les últimes actualitzacions. Per exemple, així tenim la RDesk 2.17 o la última, que és la 2.18. El programa anirà a informar-nos cada vegada que isca una nova actualització per si volem instal·lar-la a l'ordinador. En esta 2.18 ens diu que ara, si el programa originàriament estava fet en castellà, molt al revés d'altres programes, a partir d'esta versió es pot instal·lar també, si volem, en anglès. Per entrar a les descàrregues, així tenim l'apartat descàrregues en la banda esquerra de la pàgina web. I així tenim totes les que estan disponibles, les anteriors i la última. Sempre trobarem dos fitxers. Uno és el programa autoejecutable, que és per instal·lar-lo a l'ordinador, o si volem tenir una versió portable, que la puguem dur en la llapis USB per a fer-lo funcionar en qualsevol ordinador, també podem tindre-ho. N'hi ha que baixar-se-lo, descomprimir-lo i ja tenim la versió portable. Anem a instal·lar la de dalt, la que és autoejecutable. Així ens diu si volem guardar-lo o executar-lo. Anem a executar-lo i ens dirà que ens falta, en este cas, en este ordinador, un programa de Microsoft, el Net Framework 3.5, però també ens pregunta si volem instal·lar-lo. Anem a dir-li que sí, perquè d'altra manera no podrem fer funcionar el programa, el RDesk. Entrem en la pàgina de Microsoft i ahí ens donarà l'opció de poder-lo instal·lar, el Framework. Ahí tenim el botó de descàrregues i ja automàticament ens pregunta si volem baixar-se-lo així. I diguem guardar i ens la guardarà en el directori que hem seleccionat. Anem a entrar perquè ja deu d'estar baixat per dues vegades consecutives. Anem a clicar així per a que s'instal·li. I a partir de que estiga este programeta executat ja puguem instal·lar-li l'última versió del RDesk. Bueno, acaba la instal·lació que teníem del Net Framework 3.5. En el meu ordinador ha sigut un tant lenta, però ja està. Ara ens demana reiniciar l'ordinador o reiniciar-lo més tard. Anem a dir reiniciar-lo més tard a veure si ens deixa instal·lar el programa. Ens ha dit que tancarem, una de les coses que m'haurà dit mentre que estava instal·lant-se és que tancarem el navegador, així que tindrem que tornar a entrar i buscar altra volta el programa que anàvem a instal·lar. Així que tenim que tornar a obrir el navegador i entrar. Ahí tenim altra volta la pàgina on estàvem. Tornem a anar a descàrregues i anem a instal·lar l'RDesk 2.18, versió, com havien dit, la instal·lable, i ens tornarà a preguntar si volem baixar-lo al disc dur o instal·lar-lo directament. Anem a intentar instal·lar-lo directament. Tornem a dir executar i ja estem dins de lo que és l'instal·lador. Ens pregunta el directori on vulguem que s'instal·le i ens diu si volem un icono en l'escriptori. Diem que sí, instal·lar, això és més ràpid que l'RDesk. I ara anem a dir-li que execute ja. El text el fitxero TXT no, el deseleccionem, li diguem finalitzar i ens obrirà directament el programa. Un programa que el que fa és buscar descàrregues directes d'una vinyeta pareguda a esta en el que escrivim el que estem buscant i directament ens mostra pàgines on puguem baixar-se aquests programes. Ahí tinguem la finestreta. Este és el programa. Anem a maximitzar-ho per a veure